Gràcies per venir i alguns de vosaltres us haureu de girar perquè la cosa està aquí, o sigui, heu de veure el que hi ha aquí, o sigui, que poseu-vos còmodes. Seran 30 minuts com a molt i el que vull és compartir amb vosaltres dues coses. Una és quina ha sigut la base d'aquest projecte del Caixa Lab en clau del que avui s'està discutint sobre educació, que sense jo ser un expert en educació és molt interessant i molts de vosaltres segurament també us interessa, i comentava ara a la taula amb el Marc que jo penso que és un dels camps amb més oportunitats empresarials dels propers anys. En el moment en què els polítics deixin d'interrompre l'evolució del sistema educatiu en posicions ideològiques i deixin realment prosperar un sector que ha de canviar dràsticament perquè no funciona. Aleshores, quan la Caixa s'acosta a nosaltres fa un any, justament, doncs ens planteja de fer un material que serveixi a les escoles per aquesta assignatura optativa d'emprenedoria que hi ha a tercer d'ESO. I el primer plantejament és un plantejament d'expliquem el que és una empresa i que els nanos facin una empresa. Aleshores, jo en aquest moment dic que no estic del tot d'acord, crec que la qüestió no és ensenyar el que és una empresa, perquè això es convertirà en una assignatura més, sinó que si a mi m'interessa més i us proposo de fer un entrenament sobre detectar i resoldre problemes. Perquè considero que la base d'un emprenedor el que hi ha és la detecció d'un problema, d'una necessitat no coberta, que converteixes en una oportunitat. I per tant la idea no és una assignatura, és un entrenament per resoldre problemes des de l'oportunitat. Els hi va agradar, ens vam posar a treballar i el resultat és una cosa dual. Per una banda hi ha un material que es fa a les escoles, que dura 12 setmanes, són 12 sessions, les escoles poden escollir fer-ho en una setmana o durant tot un trimestre. Ho estan fent 400 escoles a Espanya, és a dir, que és un dels projectes més extesos en aquest sentit. En cada escola hi ha 2 voluntaris de la Caixa, per tant el que hi ha són 800 persones que estan ajudant els professors a tirar endavant. Tenim feedback molt interessant per ara i a final de curs veurem com ha funcionat. La primera part, per tant, és el que és el material que es fa servir a les escoles i la segona part és el que heu vist a baix, que és un teaser, és un lloc de dir, bueno, això de què va, això de ser emprenedor de què va. Aquest espai s'utilitza per moltes escoles per llançar el kit que fan servir les escoles i és una mena d'inici, venen aquí al principi i algunes venen al final. O sigui, quan ja han fet tot el procés diuen, ostres, vinc aquí i lliga el que hem fet a classe amb això. Doncs us vull explicar alguna cosa més perquè em sembla que com a emprenedors us interessarà que realment tenim un repte molt important d'educar per emprendre, perquè el món va d'això. I m'he permès ensenyar-vos alguns exemples de coses que ens estan passant al voltant, que és el món que ells viuen. O sigui, en alguna sessió que hem fet amb joves i amb professors, hi ha una sessió a principis d'abril amb molts professors en què se'ls explica temes d'emprenedoria, que també es fa amb la Fundació La Caixa. El missatge és que el món és complex i la paraula complexa és una paraula complexa. És a dir, complexa pot semblar, ostres, quin món més difícil, hi ha una lectura complexa que és difícil i hi ha una lectura complexa que és interessant. És a dir, és variat, és divers, és multidimensional. Aleshores, què ensenyem? Ensenyem coses que estan passant al món que mostren que el món d'aquests nanos serà totalment diferent. Molts de vosaltres haureu vist això, que és un concert d'un avatar a Japó, a Tòquio. Fixeu-vos tota la gent com segueix enfervorida aquest avatar, és una imatge hologràfica, que està cantant. És molt curiós veure que el grup musical està tocant en viu, o sigui que hi ha una mica de combinació del món digital i el món analògic. Això és un fenomen a Japó
la gent que no sap cantar doncs es construeix el seu avatar i fan concursos i al final doncs els guanyadors es fan concerts, no? Aleshores, quan ensenyes això, doncs els nanos es queden així com dient què m'estàs ensenyant aquí, això és el més normal del món. Quan ho ensenyes a gent gran, doncs foten una altra cara dient el món ja s'ha tornat boig, vull dir que no tenim prous cantants de veritat, sinó que a sobre hi han d'haver cantants digitals. El missatge que vull donar no és aquest, el missatge que vull donar és que hi ha una lectura d'això que és el programa en què es fa això és Vocaloid. I Vocaloid està fet a Barcelona. O sigui, el Vocaloid és un dels productes que va fer el grup de tecnologies musicals de la Pompeu Fabra, ho va comprar Yamaha i poca gent ho sap. És a dir, que aquest fenomen que s'està produint en algun lloc del món, que concretament a Japó és un fenomen, com dic, doncs és una cosa produïda aquí. És a dir, quan els nanos veuen que, ostres, hi ha algú d'aquí que està fent una cosa que impacta allà, els interessa. Un altre exemple que mostro és aquest d'aquí, que és el món que ells viuran, que és un món on les experiències diàries canviaran. Aquesta noia està utilitzant una nova sintaxi amb els seus braços, bàsicament el que està fent és provant-se roba. En lloc de vestir-se i desvestir-se cada vegada, doncs el que fa és provar-se. Tots els que veuen això, tots nosaltres, no hi ha ningú que no digui lo quiero ya, no? Perquè és una conya haver-se de vestir i desvestir per provar-se roba. A més que el lligam amb xarxes socials és molt clar, perquè és molt fàcil tenir aquí els teus amics que et veuen i et diuen si et queda bé o no et queda bé, comprar-lo automàticament, aquí és una demo de Cisco, vull dir, tal com ho veus, ja t'ho has provat i ho compres. Per tant, missatge pels nanos, o sigui, quin món que ve més interessant, però això és de Cisco, això és dels Estats Units, això està molt lluny, aquí som uns miserables. Doncs no, perquè resulta que a l'Autònoma de Barcelona hi ha un grup que es diu iTech que fa exactament això. És a dir, si aneu a aquesta pàgina i mireu aquest vídeo, veureu que és el mateix, no està tan ben treballat, perquè el de Cisco és, com podeu imaginar, una simulació, però la realitat és que a prop tenim això. No sabeu fins a quin punt és important que els nanos vegin que no és una cosa que està passant a 10.000 quilòmetres de distància, sinó que al seu voltant està passant. I tots els que d'alguna forma treballeu com a emprenedors, tenim una responsabilitat molt gran de demostrar que això és possible a curta distància, que està passant al nostre voltant. Podria estar molta estona explicant-nos exemples, jo què sé, robots, és un dels grans camps que venen en el món de la indústria. Aquest és el Baxter, que és un dels que es parla més, que és un robot programable, fixeu-vos que fins i tot té la gràcia que té com una pantalla, com a cara, que respon a diferents estats anímics, entre cometes, del robot. Aquest robot té una característica que es programa directament movent-li els braços i que en comptes de fer una programació amb graus de llibertat, literalment agafes els braços i li dius què vols que faci, redueix el cost extraordinàriament, el cost d'operació d'aquest robot és $10 hora, que comparat amb el que costa un robot industrial és molt més baix. I de nou, quan ensenyes això sembla que estiguis por ahí, però quan dius que a Barcelona hi ha una empresa que es diu PAL Robotics, doncs que fa un humanoide que fa determinades coses i que ha sortit en molts mitjans internacionals, doncs també queden sorpresos. I si ensenyes i dius que Nike doncs està començant a pensar de fer sabates fabricades ja en 3D, concretament el que estan fent és la sola, o sigui, estan començant a fabricar amb curta tirada soles personalitzades a través d'una impressió 3D, però els dius que a Barcelona es fan diverses impressores 3D, entre elles aquesta a la Politècnica, o sigui, la temperatura ja ha canviat, el moment que veuen que estic a prop, no? I si els ensenyes coses com això, que és el món que ells viuran, que és un món de tecnologia molt sofisticada aplicada a les coses més trivials, queden realment molt impactats. Tant els profes com els alumnes. Fixeu-vos això d'aquí, això és un material hidròfob, és nanotecnologia estricta, és un recobriment que el que fa és convertir qualsevol producte en hidròfob. Per exemple, tens dos blocs de ciment i veureu que un dels blocs està tractat, m'imagino que no és difícil de veure quin està tractat. Això és una mena de màgia que passa, que fa que dos productes
un producte impregnat d'aquest material doncs sigui absolutament impossible que es relacioni amb l'aigua o fins i tot amb un hidrocarbur. Us deixo aquest exemple que és el que agrada més perquè veus com és la normalitat, o sigui, les coses més senzilles, com uns guants de construcció, els que canviaran radicalment. Fixeu-vos, dos guants idèntics, un tractat i un altre no, un que absorbeix l'aigua i l'altre no. Per tant, els nanos el que volen veure és el meu món com serà. Doncs el teu món serà així. El teu món serà que fins i tot uns guants de construcció tindran una característica que els farà molt més performants, molt més eficients que el que avui. Quan mostres això a nanos i els poses aleshores a treballar sobre problemes, la seva ment canvia, perquè no estan pensant en inventar el telèfon mòbil. Estan pensant en coses del seu dia a dia, del seu voltant, aquesta cadira, aquesta llum, aquesta ampolla, com jo la puc canviar per fer-la millor. I de nou és molt important dir que coses com el tèxtil, que és el que et portes a sobre, canviarà radicalment. I de nou, aquesta és una empresa molt sofisticada, que resulta que a Igualada hi ha una empresa que es diu Elements que ha fet un teixit que s'asseca de forma ultra ràpida. És a dir, fem coses, moltes. És molt important que tenim la innovació al nostre voltant. Aleshores, el missatge per ells és que coses que poden semblar molt radicals es converteixen en normals i que tenen molts problemes a resoldre. Direu, per què insisteixo tant en aquesta qüestió? Perquè vam parlar amb una sèrie de nanos en aquest procés i la impressió que ens va donar és que els nanos pensen que està tot resolt. És a dir, pensen que cosa que se'ls acudeix, cosa que a algú altre se li ha acudit abans. Aleshores nosaltres responem dient-los, no sabeu fins a quin punt teniu problemes. És a dir, i els problemes que hereteu, no? I que tindreu que pensar en coses molt radicals, com aquesta d'aquí, que la FAO diu, ostres, si volem alimentar a la població del món, potser hem de començar a menjar meduses, no? Clar, això els que estem en aquesta sala ni ens ho plantejarem, potser durant tota la nostra vida professional, però hi ha nanos que estan avui a l'escola que potser acaben pensant i produint i fent una empresa d'explotar les meduses per poder alimentar la població del món. Alguns que estan ara a les escoles estaran treballant ja en l'aplicació del grafè a convertir la llum solar directament en electricitat, que és la gran promesa energètica del món, més enllà del que avui coneixem. Alguns estaran treballant en coses mèdiques i se'ls acudirà una lentilla de realitat augmentada, és a dir, és el del Google Lens posat directament a sobre l'ull. Aquesta és una imatge que mostro moltes vegades, és una imatge hipotètica que va treure el Wired, si no recordo mai, fa 7 anys. Fixeu-vos que té una antena, un circuit, una bateria, etc. I ensenyo aquest exemple com dient, anem a pensar de forma molt, molt oberta, anem a somiar, però resulta que les coses acaben passant perquè això que veieu aquí existeix, és una lentilla que té una funció determinada, té una antena, té un circuit per calcular la pressió intraocular, que és una cosa molt important en determinades malalties oftàlmiques. És a dir, aquests nanos han d'entendre que les coses que faran són immenses, que hi ha moltíssimes coses, que hauran de participar en una revolució mèdica que farà que tindràs un implant sota la pell que et dirà quan tindràs un atac de cor. Això que ja existeix t'avisa amb 4 hores d'anticipació que tindràs un atac de cor, perquè detecta la proteïna que el cos genera 4 hores abans que això passi, etc. El missatge, per tant, quin és? El missatge important pels nanos és que, per molt que puguin pensar que l'emprenedoria és una qüestió de tecnologia i que és una component important, l'equació bàsica de l'emprenedoria no és tecnologia, sinó que és observació per imaginació. És a dir, observem el món de manera oberta i posem imaginació. I al nostre voltant hi ha molts exemples que responen a això d'emprenedors. Jo què sé, no sé si coneixeu aquest, que és un dels meus favorits, Per Estrany. Aquesta és una empresa de Sant Cugat que es dedica a fer armadures romanes. Com ho sentiu? Hi ha gent al món que està esperant el cap de setmana per vestir-se de romà, però de romà literal. És així. Aquesta empresa, que són 2 o 3 persones, doncs tenen un nicho superconcret, que és fer armadures romanes. És a dir, el món de l'emprenedor no és un món d'aplicacions mòbils només, és un món de un tio que diu, a mi el que m'agrada és fer armadures romanes, jo faig armadures romanes.
El món de la innovació és aquests dentistes de Gràcia, que tenen la clínica dental solidària, que és un model de clínica dental molt interessant, en la que gràcies als diners que tu aportes a que et cuiden les dents, una altra persona que no té diners pot tenir una atenció odontològica. És innovador els de buy hours, de repensar totalment com utilitzes els hotels. És innovador pensar un gimnàs en què no hi ha quotes d'entrada. És innovador repensar com consumeixes el vi i anar a la direcció com una mena de Nespresso del vi. És innovador repensar el que és una vivenda i anar a models modulars. Tots aquests són exemples del nostre entorn geogràfic que posat a les escoles, és a dir, aquest missatge que veieu aquí, portat a les escoles, a una part dels nanos que els semblava que això era molt lluny, que només passava al Silicon Valley i que a més havies de tenir molts diners, se'ls obren els ulls i diuen, hòstia, doncs potser jo també ho podré fer. A vegades els ensenyes exemples com aquests, que això que veieu aquí, potser ho ha vist, això és Múnich, mes de febrer, gent fent surf. O sigui, hi ha gent que les seves, la perversió de la ment humana és molt, oberta, hi ha gent que té la perversió, deixeu-m'ho dir així, tot i que estava plovent i feia un fred que no us podeu imaginar, doncs estaven fent surf. Aleshores, per què mostro aquest exemple? Perquè aquest exemple vol dir que ser emprenedor és bàsicament respondre a un públic que li agrada una determinada cosa, sigui vestir-se de romà o fer surf a Múnich quan està gelant. I això no és conseqüència que en aquell punt concret hi ha una turbulència de l'aigua, sinó que sota de l'aigua hi han posades unes plaques de ferro, o sigui, uns d'aquests fans que van posar unes plaques generant aquesta turbulència que després aprofiten. I resulta que hi ha gent al món com Wave Garden, que és una empresa del País Basc, que es guanya la vida fent aquest tipus de trastos perquè pugui generar onades de surf als rius de les ciutats europees. És a dir, que imaginació és el motor principal de nanos, moltes vegades, que el que tenen justament és imaginació, que queda parada o frenada per un sistema educatiu que no estimula gens la seva creativitat. Aleshores, permeteu-me uns 5-10 minuts explicar-vos a darrere d'això que hi ha, perquè hi ha una revolució pendent en el món educatiu molt interessant, que està emergent, que ve a dir que el que esperem dels nanos, d'aquestes properes generacions, no és tant que siguin intel·ligents, fixeu-vos que hi ha un enfoc que dura molts anys de les intel·ligències i del coeficient d'intel·ligència i tot això, i algú pot ser molt brillant a l'escola des del punt de vista de seguir el que li diuen i després ser un gran fracassat a la vida, i al revés, que tots en coneixem, gent que a l'escola era res i després ha resultat que era el més espavilat de la classe. Per tant, el concepte d'intel·ligència està posat en qüestió per un altre concepte que és el concepte d'adaptació, és a dir, realment que siguis algú flexible, que t'adaptis al que tens al voltant. Aleshores, hi ha una reflexió sobre quina educació necessitem, el projecte que hem fet respon a això, i hi ha molts llibres escrits, però bàsicament, abans d'introduir-vos 2 o 3 idees, hi ha una cosa important a entendre i és que avui se sap, quasi diria científicament, què és el que fa que una persona aprengui. És a dir, no cal experimentar amb models educatius redactats a base de decret llei. Hi ha ciència sobre això. És a dir, la cognició, la ciència de la cognició sap què fa que un cervell humà aprengui. I hi ha llibres com aquests en què experts en cognició, com el Willingham, expliquen com funciona la ment humana i per què l'escola fracassa. És a dir, per què l'escola no és capaç d'estimular que un nano aprengui. Why don't students like school? Per tant, no es tracta que inventem coses noves, no, hi ha ciència sobre això. Lamentablement, els sistemes educatius no segueixen el coneixement científic que existeix sobre això i de nou pesa més l'element religiós. Però com que vosaltres esteu aquí i no formeu pas d'aquest sistema ideològic, 2 o 3 claus de què diuen aquests experts. La primera cosa que diuen és que es tracta d'entendre com aprenem, o sigui, es tracta d'entendre com la ment humana aprèn, i una cosa que ens ha costat molt temps de determinar és que justament el cervell humà no està dissenyat per pensar. És a dir, això és una cosa que sorprèn, perquè dius, hòstia, si sempre ens dic que som homes racionals, éssers racionals, humans racionals,
I resulta que el que se sap de cognició és que el cervell humà és molt mandrós. I ho és des del punt de vista químic, és a dir, perquè pensar requereix molt sucre, i si estiguéssim tota l'estona pensant, doncs ens esgotaríem de seguida. És a dir, justament el cervell humà ha evolucionat per evitar haver de pensar tota l'estona. Per això tenim rutines. I per això quan viatges et canses més que quan no viatges. I sobretot si viatges a un lloc estrany. O sigui, aneu-se'n a Tòquio, o sigui, sortiu i comenceu a intentar moure's per Tòquio. O sigui, acabareu esgotats el dia. Però no perquè sigueu més llestos, sinó perquè és que allò és totalment diferent i has d'interpretar, i el metro i tal. O sigui, acabes esgotat. Però simplement perquè el teu cervell està avançat en clau de rutines. Està pensat des del punt de vista evolutiu perquè si ara entra un lleó aquí, per molt racionals que sou tots us fotríeu a córrer. És a dir, intentaríeu veure qui surt primer. És a dir, el cervell respon evolutivament al perill d'una forma automàtica. És el que es diu el cervell lent i el cervell ràpid. Hi ha un llibre del Kahneman fantàstic sobre això, explica tot el que sabem avui de psicologia humana, es diu cervell lent, cervell ràpid, i diu que, malgrat el que ens han dit durant dècades, no som racionals. És a dir, prima molt més el component emocional. Això en educació avui és molt important. Per què? Perquè bàsicament el que sabem és que ens agrada pensar, però per la curiositat. O sigui, no ens agrada pensar perquè som sers racionals. Si fóssim sers racionals, i si tinguéssim un sistema químic que en comptes de consumir sucre el generéssim al pensar, estaríem pensant, però simplement perquè ens trobaríem bé, però pensar costa. Si qualsevol que s'hagi posat davant d'una cosa per aprendre, sabeu que costa, i que et canses, i que ho has de deixar. És a dir, d'alguna forma, ens agrada pensar perquè som curiosos i perquè pensar ens dona un cert plaer. Quan efectivament respon a aquesta curiositat. Aleshores, per mostrar-vos algun exemple realista, aquest és el meu fill petit, que fa més o menys 2 anys, no sé, vaig fer una prova i li vaig dir, mira, a l'empresa necessitem fer una cosa concreta i no tinc ningú que ho sàpiga fer. I era veritat. Que era, havíem rebut un joc coreà, que és aquest d'aquí, que és un concepte, és un joc que a base d'estrelletes i tubets de plàstic es fan coses. El vam rebre així, com diu, totes les instruccions estan en coreà, i llavors vaig dir, a veure, munta-ho. Si aquest té una certa habilitat i bàsicament el que vol és provar coses, el vaig portar i bueno... O sigui, podeu entendre que si jo l'obligo a fer això, o sigui, la resposta és t'ho fas tu. Si resulta que hi ha una certa coincidència amb el seu interès, dius, mira, tu, estic fent una cosa nova, ningú ho ha fet, això no existia a Espanya en aquell moment, per tant, és la novetat de dir, mira, l'empresa necessita per fer una cosa, hi ha un component de curiositat, d'objectius, etc., que fa que es posés a fer-ho, que aprengués a utilitzar-ho. Fixeu-vos, per exemple, aquí, aquest és un resultat que és una cadena d'ADN. Imagineu-vos que en qüestió de minuts un nano o un col·le amb trossets de plàstic fa una cadena d'ADN. Fixeu-vos que diferent és això respecte que el vegis dibuixat si l'has construït. Si cap dels que estem aquí segurament hem construït amb les nostres mans una cadena d'ADN i no entens com funciona fins que l'has construït, o no hem tingut l'ocasió de fer un tub de nanocarboni com aquí el tens fet. És a dir, ell s'ho va passar fantàstic aquí, a més pel realisme que li havíem demanat, l'empresa en necessita. És a dir, que aprendre té un component molt important de curiositat, de repte, de transgressió, de fer una cosa realment en ple. Aquesta és la primera idea. Per tant, la primera idea és la component curiositat és fonamental. Fer les coses perquè realment t'ho passis bé. La segona, molt important, és que la cognició que avui coneixem és que recordes el que penses. És a dir, el que no penses, o sigui, el que no has fet un procés de comprendre-ho, no et queda a la memòria. Et pot quedar en una memòria temporal però que s'erosiona molt ràpidament. És només allò que fas, aprendre a conduir. O sigui, una cosa és que jo em llegeixi el manual del carnet de conduir, però si no ho faig, el que no ho faig i entenc com funciona allò mentre ho faig, no acabaré entenent-ho. I recordant-ho, perquè una cosa també important és que la memòria per l'aprenentatge és crucial. Això va en contra una mica de models educatius que no donen tanta importància a la memòria. No estem parlant de recordar 10 xifres de la història, sinó que estem parlant de que precisament perquè penses una cosa, el plaer que t'ha donat pensar-ho i entendre-ho
fa que es quedi la teva memòria permanent i, per tant, la següent cosa l'aprens millor. És a dir, quan més penses, més recordes allò, i quan més recordes, més fàcil t'és aprendre una altra cosa. Bàsicament, per tant, el mecanisme, des del punt de vista de la cognició, és fas una cosa, penses sobre aquella cosa per entendre-la, ho recordes, vulguis o no, t'ha quedat a la memòria, i això et permet aprendre més. Aleshores, aquí fixeu-vos la quantitat d'oportunitats que hi ha, o sigui, des del punt de vista de l'educació que tenim, té res a veure amb això, no? L'educació que tenim ha de ser repensada de manera dràstica. No sé si alguns de vosaltres veu llegir si no recordo malament, fa 2 anys, un article del Borja Vilaseca, que treballa en aquests temes al suplement del País, i era un article en què tenia aquest títol, ¿Por qué aborrecen el cole los adolescentes? I agafo 2 o 3 opinions dels adolescents que coincideixen molt amb el que us he ensenyat. Fixeu-vos, aquesta noia deia, siento que me obligan a memorizar cosas que no sirven para nada. O sigui, la idea de no ho he entès. O sigui, si tu has memoritzat només i no ho has incorporat és perquè no ho has entès. O sigui, allò de la llei d'Ohm, a mi què m'importa la llei d'Ohm? Bé, és que si has de memoritzar la llei d'Ohm és molt diferent que l'entenguis, sobretot si tens una certa voluntat de fer coses amb les teves mans. Una cosa és aprendre't la data de la Revolució Francesa i una altra entendre què va representar la Revolució Francesa. Si tu tens una vocació d'entendre, els moviments socials del planeta en el que vius. Fixeu-vos aquesta altra, no nos enseñan a pensar por nosotros mismos, nos dan respuestas prefabricadas. Pensar. Es dir, que el que hi ha, o de què te sirve sacar este lente si no te conoces a ti mismo. O sigui, fixeu que resposta rere resposta són respostes que el sistema falla, que el sistema no està en absolut. Aleshores, aquí entra un element que està creixent en importància, que nosaltres diem el factor PQS, que és una nova mètrica molt important en educació, que resulta que fa segles que existeix, que és el factor ¿para qué sirve? Què és? Que els alumnes, o sigui, la gent que vol aprendre, independentment de l'edat, demana cada vegada més per què serveix una cosa. És a dir, jo l'aprendré si em dius per què serveix o em demostres més per què serveix i jo hi haig de pensar per quedar dintre la meva memòria i poder executar. Hi ha molts experiments sobre això, però bàsicament al final el que es diu és que el que entra dintre de la ment és allò que es practica, que s'experimenta, que es falla, comentaves tu abans, o sigui, que es fracassa, i que això et permet connectar idees anteriors per construir un nou pensament. Hi ha experiments molt xulos com aquest d'aquí. Aquest experiment es va fer fa uns anys. Això que veieu aquí és un conjunt de tubs de plàstic connectats, i aleshores es portaven nanos de primària davant d'aquesta cosa, i aleshores es feien 3 escenaris. El primer escenari és la mestra, típicament era una mestra, els explicava per què servia aquest trasto. Opció 1. Segona opció, a mitja explicació, la mestra rebia una trucada en el telèfon i els abandonava. Tercera opció, la mestra arribava a dir, mira, divertiu-vos una estona. Molt bé. Quina de les 3 situacions era la que generava més interès pels nanos i quina de les situacions feia que els nanos diguessin més estona experimentant amb això a veure què coi era? La tercera. És a dir, quan més expliques les coses, quan més les mastegues, menys interès té. I, per tant, la idea de descoberta, d'experimentació, és absolutament crítica en el món educatiu. No és estrany, aleshores, que hi hagi tot un moviment. Ho estan fent Sesame Street, té ja tot un producte basat en experimentar, en fer coses. Això és nou, perquè si recordem el Sésamo de quan érem petits, els d'ara, el component de demostrar, no de simplement de recordar, fixeu-vos allò de les lletres i dels números, ara hi ha un component més de veure què passa quan fas una palanca amb un tros de fusta. Experimentar. Hi ha moviments molt radicals al món sobre models educatius basats en l'experimentació. De tant en tant surten exemples molt extrems. Aquest és un de Mèxic, del que s'ha parlat, que bàsicament és una escola en la qual als nanos se'ls dona un ordinador i no se'ls diu res més. És a dir, aquí tens l'ordinador, espavila't. És allò del hole in the wall, la idea de simplement la màquina, haver d'entrar en la màquina sense més suport que una persona adulta que està per allà donant voltes per si necessites
alguna pregunta molt concreta. Però aquest model el trobes a molts llocs. Als Estats Units hi ha diverses experiències, hi ha una que m'agrada molt comentar, que és High Tech High. Aquest és un conjunt d'escoles totalment orientades a vocacions científiques i tecnològiques. No és una escola elitista, és una escola amb fons públics que s'entra per sorteig, però que tot el que es fa aquí és projectes, és absolutament tot. I us ensenyo un dels casos que ells fan servir. Aquest és un projecte dintre High Tech High que es diu Marbelisc, que consisteix en construir un obelisc. Aleshores, clar, construir un obelisc és tot un projecte, perquè vol dir que has d'aprendre de química, com es fragua el ciment, has d'aprendre d'història, has d'aprendre de llengua, i un conjunt de coneixements que aprens fent-lo i entenent-ho es tradueix al final a una cosa física. Hi ha molt d'enginyeria, com aixeques això? Estem parlant d'un obelisc que no té centenars de metres, o sigui, és una cosa manegable, però has de construir l'aparell per poder-ho aixecar. O sigui, hi ha un conjunt de física, química, matemàtiques, història, llengua, etc. en aquest projecte bestial. I aquesta escola ho fa així. I a més és molt interessant que moltes d'aquestes escoles tenen com a professors professionals que venen de l'empresa convencional i que tornen al sistema educatiu amb una vocació extraordinària. Això és una cosa que aquí no ens passa i que hauria de començar a passar. És a dir, que gent que està en el món empresarial, doncs, després d'un període de formació realista en l'empresa, decideix tornar al sistema educatiu per ajudar a les següents generacions a fer les coses millor que la seva generació. He estat a Califòrnia aquestes últimes setmanes i he pogut visitar Brightworks. Brightworks és una de les escoles que es parla més i el que fan és el que veieu aquí. És a dir, Brightworks és tot prototips. És a dir, el model educatiu es basa en que els nanos han de fer les coses amb les seves mans. Jo crec que es passen una mica, és a dir, la sensació que vaig tenir, si això és quan entres a Brightworks trobes això, és a dir, la primera cosa que veus és això, o sigui, és una paret amb tot d'eines, és així, és foto meva aquesta, El que trobes és que els espais on treballen els nanos tenen cadires diferents perquè el primer que han de fer és fer-se la seva pròpia cadira. És a dir, se l'han de dissenyar, se l'han de construir. O sigui, imagineu-vos què representa per un nano de primària arribar i haver de pensar com es fa una cadira. I la primera cadira que fan és absolutament incòmoda, a la tercera generació fas això. És exactament com ho veieu, no? I mireu, aquí hi havia dos nanos que s'estaven ajudant per una eina per poder fer una determinada cosa. Bé, no estic defensant aquest model, és un experiment. Però el que sí que és important és que hi ha molts experiments al món que tenen per objectiu anar en la línia de proveir. I per anar acabant us diria que la clau és problemes-projectes. Torno una altra vegada a un dels meus fills perquè ho sento, el que tinc més a prop i moltes vegades em serveix per entendre què coi està passant i aquest a mi em va fascinar molt. O sigui, m'arriba un cap de setmana i em diu el profe de mates ens ha dit que hem de fer una piràmide de números. És allò que has de posar un conjunt de números i de cada dos números sumar a sota el resultat. I així vas fent una piràmide fins que al final arribes a un número que, com veieu, no ens va cabre, vam haver de posar una extensió aquí perquè no ens hi cabia. Es va tirar tot el cap de setmana fent sumes, perquè no sé si us imagineu el que representa això, aquí al final el número de 5.000 milions i porta estona a fer això. O sigui, a un fill teu no pots obligar-lo a fer això, és inviable tenir-lo encadenat a una taula per fer això, i en canvi plantejat no com un exercici d'escola, sinó com un projecte, o sigui, el projecte piràmide de números, d'una manera màgica resulta que s'ho planteja com un repte personal i arriba al final a un resultat, després de moltes hores, i la conclusió és brutal. O sigui, no és he fet la piràmide de números, sinó que he aconseguit per als meus propis medis fer una cosa que abans no existia. D'acord? Aleshores, la idea del problem-based learning, és a dir, de donar als nanos problemes sobre el que treballar, està en la base de tota una revolució educativa, que és la que nosaltres hem intentat aplicar allà. I poso simplement un exemple, que no us passaré el vídeo perquè alguns ja heu de conèixer, l'OnlyCoin, que és que un dia parlant amb un d'ells, que a l'escola els havien demanat que plantegessin un problema, va ser molt curiós veure que el nano anava donant voltes per la casa buscant problemes, no? I aleshores, clar, què se li va acudir? Doncs fem un sistema de domòtica que controli tot. O sigui, estava traduint el que d'alguna forma havia vist a la tele o el que sigui.
Jo me'l vaig quedar mirant i vaig dir, mira, has de buscar un problema més senzill. I vaig fer això. Mira, això és un problema. I li vaig dir, tu creus que és possible que jo porti sempre a la butxaca, estigui assegut o no, 15 targetes de diverses coses? És a dir, això és un problema, resol-lo. Es va quedar com sorprès de dir, ostres, o sigui, no es tracta de la domòtica integral de la casa, es tracta d'una cosa tan senzilla com el número de targetes que portes aquí directament al cul cada vegada. I fixa't que coses com aquestes, si veieu OnlyCoin, que és una proposta per posar totes les teves targetes de crèdit en un únic dispositiu, que és com una targeta de crèdit, que és una de les coses que es llencen aquest estiu a Estats Units, que, curiosament, en el moment que va sortir, en 40 minuts es van fer totes les comandes d'un any, o sigui, va ser una... Veieu el vídeo, si voleu, és molt xulo, el d'OnlyCoin explica com ho fan. Per tant, una cosa tan senzilla com el número de targetes de crèdit que portes a la butxaca és un problema susceptible de ser resolt. Aleshores, tens una escola, els hi planteges un problema i els fas treballar en aquesta. Reptes reals, reptes reals. Reptes reals de com, per exemple, han de ser les sabates dels nens. I amb coses molt interessants, jo diria que Kickstarter, per exemple, és una gran font educativa en aquests moments, quan els ensenyes exemples de coses reals. No sé si heu vist aquest projecte, per exemple, és un projecte de fer una sabata que et puguis fer a casa. O sigui, la idea és un projecte en el qual tu et puguis fabricar una sabata. Dius, hòstia, una sabata, com es fa? Doncs bé, és molt senzill, la sabata és una plantilla, ells t'ho venen, però la idea també és que tu t'ho puguis fer. Fixeu-vos que és senzill, és una forma d'enllaçar la sabata molt senzilla, que demostra que plantejat en forma de projecte, repensar el que és una sabata és fins i tot un projecte educatiu interessant. O fixeu-vos aquest altre d'aquí, és molt xulo, aquest pensat per nanos de primer cicle de primària, i és agafar el mapa de metro d'una ciutat i fer-li pensar animals, és a dir, realisme. O sigui, a la teva ciutat hi ha metro, doncs pensa dibuixos que surten del metro. A Catalunya s'ha fet algunes experiències, se'n va fer una a Girona, en la que empreses de Girona demanaven solucions a reptes que plantejaven a les escoles. S'ha fet un altre projecte també a Tarragona, amb cert èxit, i jo crec que això és una cosa que cada vegada es farà més i que us animo també a pensar-hi, és a dir, plantejar reptes reals a les empreses. Hi ha diverses iniciatives al món, com aquesta d'Inventors for Change, que és, com veieu, nanos que resolen problemes reals, la NASA també ho està utilitzant, aquí s'estan fent algunes experiències i fins i tot hi ha una empresa anglesa que es diu Space Unlimited que els seus treballadors són adolescents que resolen problemes. O sigui, les empreses van a aquesta empresa a dir-li, mira, tinc un problema, com ho resoldria un adolescent? I la força de treball és un adolescent, que evidentment té una forma de pensar radicalment diferent i aporta solucions, sobretot al seu propi públic. Per exemple, fixeu-vos un dels projectes aquí plantejats, que és un museu que planteja als joves què haurien de fer per ser més atractius als joves. És que és obvi, no ho demanaràs un expert en màrqueting. Aleshores, què és el que podem fer? El que podem fer és coses com les que hem fet. El plantejament de KitCaixa és un plantejament de, bàsicament, el programa consisteix en 12 sessions, en 6 mòduls, bàsicament és aprendre a detectar problemes, llegir-los en clau d'oportunitats, que bàsicament vol dir qui al món està resolent aquests problemes i com ho està resolent, entendre que la idea no serveix de res si no tens un model de negoci, o sigui, com penses fer-ho i com penses vendre-ho, que no et serveix de res això si no tens un prototip demostratiu i que no et serveix res d'això si no saps comunicar-ho. Per tant, el model és un model, com veieu, molt senzill, en què hi ha una sèrie de retorns en cadascuna de les fases. Aquí es munta l'equip, aquí surt el problema identificat, aquí surt l'oportunitat, surt el model de negoci, surt el prototip. Això és el que fan les escoles durant 12 setmanes amb plantilles molt senzilles que el professor pot utilitzar. Per exemple, perquè en veieu una, en el moment en què els fem pensar sobre problemes, utilitzem un mètode que li diem el mètode del no, que és plantejar-se del teu voltant coses que no funcionen. A casa, al carrer, a l'escola, per exemple, no és fàcil, no és còmode, no és ràpid, no és barat, no és ecològic. Per exemple, no és barat la roba de marques conegudes, o no és còmode jugar de nit, o no és fàcil guardar les pilotes al pati. O sigui, la idea és plantejar oportunitats o problemes des del no.
És a dir, posa't en plan negatiu, és a dir, jo què sé, no hi ha suficients bancs en el parc, o, per exemple, no és ràpid les cues al menjador. Una cosa tan senzilla com que els nanos es posin a repensar la cua del menjador és un entrenament extraordinari pel futur que després els hi vindrà, d'acord? Bueno, les sessions estan molt estructurades, són dinàmiques d'una hora, sempre se'ls hi posen exemples d'empreses que han fet les coses i després es posa molt èmfasi en que cada nano trobi un actiu, és a dir, què és el que jo puc oferir a l'equip. Hi ha nanos que són molt organitzats, hi ha nanos que escriuen bé, hi ha nanos que el que saben és, fer coses amb les mans, i la idea és fer un equip variat a partir de les capacitats de tots els nanos. I al final se'ls explica una mica el que és el model de negoci. Hem utilitzat al final un model de només 4 components, l'hem simplificat extraordinàriament, el que heu vist a baix és el de 9 components, perquè n'hem fet un més senzill, que a més és un mena de puzzle, que poden començar des de qualsevol moment, és a dir, comencen pel canal o comencen pel client, i que han d'anar estructurant amb l'objectiu d'entendre que, sobretot, que no és només la idea el que és important, sinó el conjunt d'elements del model. Per acabar, us diré que, com he dit, també he comentat al principi, hi ha 400 escoles que ho estan fent, hi ha 800 voluntaris, estem aprenent molt del procés i hi ha novetats en els propers mesos que encara no puc desvetllar i que espero que siguin d'interès. I per acabar de completar hi ha el Caixa Lab d'aquí baix, que és aquest espai, que és com la part física, la part analògica d'aquest procés, amb aquest component de mira, que és detectar problemes del teu voltant, veure com altres han resolt els problemes i veure a través d'aquells del Facebook, de la GoPro, etc., és un model una mica anterior a aquest que veieu aquí, com que tenir una idea no serveix per res si no està ben estructurat el canal, els clients, etc. Per tant, d'aquesta presentació jo sintetitzaria dient que tot el model educatiu ha d'anar orientat a saber pensar de forma crítica, per tant, estimular la imaginació en forma de projectes. I això és una revolució mundial, hi ha molta gent treballant intensament sobre aquest concepte. És molt important en aquest model la idea del mentor, i us animo a que penseu, si no ho heu pensat, en aquesta direcció. És molt important que els nanos tinguin algú que hagi passat per allò abans. Us mostro 2 exemples. Aquest és un exemple que es diu Big Brothers, Big Sisters, que és un projecte en el qual, com veieu, nanos normalment en barriades, dificultats econòmiques, tenen un jove que els ajuda, és a dir, simplement dedicar unes hores a la setmana a un nano d'aquests que en l'escola no tenen cap mena d'esperança, o sigui, els mateixos mestres d'aquestes escoles transmeten la idea que no tenen res a fer pel fet que són pobres, és a dir, tenir algú que et digui no, això no és veritat, pots sortir-te'n. Hi ha una iniciativa superinteressant de la New York Academy of Sciences que em sona que vol venir a Barcelona, si no estic mal informat, que la idea és molt interessant, que és un estudiant de ciències que tutoritza un jove a secundària que té vocació científica. O sigui, tot això ens hagués encantat. Tu imagina que estàs batxillerat, que tothom et matxaca perquè tens una mica de vocació i t'interessen les coses i que tothom et diu que ets un friqui i resulta que hi ha algú que està a la universitat que et diu, escolta, em passa dels que et diuen que ets un friqui, tu tira cap endavant. Tan senzill com això. És a dir, la idea de mentors és molt important. La idea de llengües, és a dir, que també estem totalment d'acord, i una cosa que no es fa, que vull insistir a l'acabar, és el tema del software. És a dir, no es pot fer tota aquesta revolució que heu vist si no s'ensenya als nanos software. És a dir, la gran assignatura pendent per mi no és ni tan sols les llengües, sinó que és el software. I aquests nanos, si no aprenen a programar o entendre que és un programa, tindran dificultats a la vida, perquè és que tot va en aquesta direcció. És interessant que hi ha iniciatives al món com Code Club, que és anglès, que és una xarxa de voluntaris que donen formació sobre software després de l'escola amb l'objectiu que els nanos aprenguin a programar, perquè la seva vida estarà relacionada amb programes i que no entenguin que és un programa és molt crític, perquè pensen que és màgia, i a la que veuen que un programa fa que una màquina faci coses, prenen el control sobre la màquina. És molt diferent de la màgia.
O sigui, el que en l'edat mitjana era la màgia de les bruixes, avui és que un objecte faci coses sense saber com es fan. O sigui, és el mateix, bruixeria versus mòbils. Per tant, entendre què hi ha al darrere és molt important. Hi ha moltes iniciatives, fixeu-vos aquesta, que té l'objectiu que el 25% de les escoles de primària a Anglaterra tinguin formació after school en termes de codi, i després hi ha la iniciativa Coder Dojo, que és una altra similar, que a Barcelona sé que ho ha intentat, no sé si en aquests moments i si algú ho conegui millor, però el que fan són classes els dissabtes amb voluntaris on els nanos, perquè els nanos a l'escola els és molt difícil aprendre, o sigui, aprendre programació hi ha molt poques escoles que ho estiguin fent i menys encara que ho estiguin fent bé. I aquesta és una revolució realment molt important. I no vull acabar sense dir una cosa que em sembla molt rellevant. I és, jo sense ser un expert en educació faig moltes presentacions en el món educatiu, segurament perquè no soc del sector. Em criden molt escoles perquè expliqui aquestes coses i normalment agrada molt. Però en una de les ocasions, al final d'una presentació, que hi havia més de 1.000 professors, em va venir una senyora gran, ja que es jubilava, i em deia, escolta, m'ha encantat el que has dit, és fantàstic, escolta'm, jo si tornés a començar faria el que tu dius. Dic, però t'has deixat una cosa. Diu que tot això, l'educació, al final ha de tenir un únic objectiu. I el que em va dir em va fer pensar molt i crec que des d'aquell dia sempre acabo d'aquesta forma, que és que l'objectiu final és ser feliç. I si resulta que no muntem un sistema educatiu que estimuli l'emprenedoria per passar-s'ho bé, si no simplement com un salvavides, si no orientem, si els nanos que passen per aquí baix no s'ho passen bé i no són una mica més feliços, haurem fracassat. Això és el que volia compartir amb vosaltres, espero que us hagi estat d'utilitat i encara tinc alguns minuts si alguna cosa. Molt bé, gràcies.